Decidim Gràcia. Fes clic. Vota els pressupostos participatius de Gràcia. Entre el 8 i el 26 de febrer, el veïnat pot decidir com distribuir els recursos del pressupost participatiu destinat a la coproducció de projectes en els àmbits de l'economia social i solidària, les dones, feminismes i diversitat sexual, i el foment de la cultura als barris del Coll, Vallcarca i els Penitents, i la salut. Els projectes d'aquests tres àmbits proposats per Gràcia que pots votar en línia s'han elaborat mitjançant un procés participatiu. Durant dos mesos, el veïnat i les entitats del barri, reunits al voltant d'una taula, han treballat i debatut propostes fins que han definit els diferents projectes per als barris. Els projectes construïts col·lectivament són 14 i els podeu conèixer en detall a la pàgina web. Els veïns del districte poden decidir a través del vot quins projectes volen que es duguin a terme durant el 2017. Tots els ciutadans empadronats al districte poden participar en aquest procés i votar de manera senzilla. Com pots votar en línia? Ves a la pàgina www.decidim.barcelona i clica Registra't. Dins Coproducció de Projectes de Gràcia trobaràs les diferents propostes. Tria com a mínim un projecte. En pots escollir tants com vulguis fins a arribar a un màxim de 150.000 euros. Però el treball col·lectiu no s'atura aquí, perquè la ciutadania farà el seguiment i l'acompanyament dels projectes perquè s'assoleixin els resultats desitjats. No esperis més i vota!